Bon dia a tothom. Us dono la benvinguda a l'Escola d'Administració Pública. Soc la subdirectora de Recerca i Formació en Alta Direcció. I en primer lloc vull disculpar l'absència del director, de l'Agustí Colomines, que està de baixa mèdica. Tot va bé, però no pot fer la presentació de la jornada. Avui tinc el plaer d'obrir la jornada sobre transparència i compromís fiscal cap a una moralitat fiscal compartida. Una jornada en la que volem aprofitar per reflexionar i debatre sobre la transparència en l'administració tributària, els dilemes ètics del tractament de les dades fiscals i les vies per promoure el compromís fiscal dels ciutadans i de les empreses. Ens complau tenir com a ponents diversos experts europeus en matèria fiscal de primer nivell dels països de Suècia i Noruega, que són estats capdavanters en aquesta matèria. Tenim entre el públic també directius i professionals públics, experts també en matèria fiscal, i altres investigadors i universitaris que treballen sobre la matèria. Esperem que aquest auditori tan ric ens ajudi a tenir un debat profund i interessant. Sobretot, avui ens fa molta il·lusió presentar el treball sobre transparència, publicitat, rendició de comptes, govern obert, aplicats a una administració tributària del segle XXI, que és fruit dels treballs de recerca que subvencionem des de l'escola. Aquest treball és fruit de la convocatòria de l'any 2014, perquè l'escola té com a objectiu en matèria de recerca promoure una recerca aplicada que permeti generar les decisions públiques. Es tracta d'un estudi de José Antonio Noguera, Quim Campuzano i Toni Llàcer, que són investigadors del grup de Sociologia Analítica i Disseny Institucional de la Universitat Autònoma de Barcelona, i aquest treball analitza els efectes de la transparència tributària sobre les percepcions dels ciutadans i constata que hi ha una correlació significativa entre la seva motivació per pagar els impostos i diversos indicadors sobre transparència i bon govern. Acabem avui de publicar, com podeu veure a la pantalla, a la pàgina web de l'escola, aquest treball en la col·lecció d'obres de recerca digitals que fem aquí a l'escola. Com he dit abans, per organitzar aquesta jornada hem comptat amb la implicació i col·laboració de l'Agència Tributària i l'Eduard Vilà, a qui li cedeixo la paraula, ens presentarà la seva perspectiva.